Ens veiem en un altre vídeo dels cotxes. En aquest cas ens veiem en un nou event. A veure de què tractarà aquest event. Es diu Multipart Madness. I anem cap a la platja, a Playvern. Endavant, unir-se. Agafarem l'autobús, a veure què s'ha de fer. I comencem a córrer. Endavant. Hem d'agafar peces pel que es veu. Per tant, haurem d'agafar un altre cotxe amb un imant. Molt bé, una peça, dues peces, tres peces. I s'ha suïcidat el conductor de l'autobús. De garatge. Agafarem. Quin cotxe agafarem? Com us sembla? El nostre, aquí, auto de rally. Però no pots agafar l'imant aquí, o sigui que és tal com és. Endavant amb el nostre auto de rally. Endavant. Hem d'agafar el màxim possible de peces. Una peça. Anem avançant, agafem la benzina. 2 peces, 3 peces, 4 peces. Suposo que això estan repartides. Molt bé, he agafat amb la punta. I, quasi no l'he agafat. Molt bé, una altra peça. Ja en portem 7. Molt bé. Que porto un pes a davant. No m'hi havia fixat. Per això fa això que se'n va el morro cap a davant. I 9 peces. Per això fa aquests moviments tan rars. Vinga, davant. I ja tenim 11 peces. Només ens calen 2 peces. I a veure una altra peça, a veure. Vinga, que ens queda ja pocs metres. 500 metres. Vinga, va, ens queda 2 peces. A veure si es podem agafar. A veure. Què és això? Molt bé. Vinga, va, a veure, aconseguirem aquestes 2 peces. Què ens penseu vosaltres, Xamscat? Val, aquí també hi ha l'amortiguador. Molt bé, el salt. El salt de la granota. I no ho hem aconseguit. Hem agafat menys peces. Continuem. I a veure, garatge, corre. 1, 0. Endavant amb els cotxes. A veure. Hem saltat la primera peça. A veure, tot ple de cotxes de rally. Hem agafat la segona peça. Val. Ara ho veig. Quan agafes la peça, aquella peça es traspassa el teu cotxe. Val, ara ho he vist. Molt bé, ara ho entenc bé. Agafa les peces, i un cop agafes totes les peces, aquelles peces es transformen en el cotxe. He agafat la molla, ja podem saltar com una granota. I ara agafem això. Molt bé. Ara ho entenc. Vinga, va. Continuem el següent recorregut. Hem quedat 40 i pico. Felicitats, enhorabona als campions, al bomber, el de la bufanda i el noi aquest rar de les ulleres de color blau. Vinga, següent. Ens anem Playvern. Ara sí que coincideix amb el temps que som. Hivern, Playvern. Endavant a la neu. Unir-se. Garatge. Agafarem aleshores aquí, cosa sembla. Agafem. A veure quin cotxe podem agafar. Tenim cap aquí, aquest, el Hot Rod, el cotxe ràpid. Endavant, 1, 0.
Endavant, són 2.000 metres, equivalents a 2 quilòmetres. Vinga va, que no s'escalfi això, que no sobrescalfi. I agafem la benzina. I més benzina. Hem agafat els amortiguadors, a veure com salten. I ara enseguida sense sostre. Boing, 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 boing. Està bé el salt aquest. Ara saber dominar-lo, cosa que encara jo no domino gaire perquè no faig servir gaire els amortiguadors aquests. I sobretot això és més que res quan baixa. No, això ha d'estar més en marxa, això encara no domino gaire aquest peça. M'ha sortit les ales ara? Tu creus que amb el cotxe així es podrà volar això? A veure, això és un trastové ja no és ni cotxe ni res, això ja no té sostre, descapotable, no? Podem dir? Bé, hem agafat 3 peces tan sols. I cop de cap, i aquí s'ha quedat. Endavant. Canviem de cotxe, perquè això no titlla gaire. I ara ens tirarem cap al vehicle de neu. Vinga, endavant. 3, 2, 1, ja! El nostre neu, cotxe de neu, o com li vulgueu dir. Endavant, saltet. Molt bon salt, el salt del trineu. Vinga, va, que aquí va el Pare Noel. Repartint joguines amb el seu trineu. Hem avançat a tots. Mega salt, agafem la peça. Benzina. Aquest cotxe domina molt bé el salt aquest, Vinga, va, que no crec que tingui salt amb aquest, no l'he agafat ara. Vinga, endavant, hem de superar aquest. Amb aquests salts no... Mira, aquí tenim les rodes, però a veure, tampoc no és que... Oh, s'ha quedat sense benzina, pobret. S'ha quedat sense benzina. A veure què agafem aquí. No hem agafat la peça. Bé, vinga, que anem el líder. Vinga, va. No sé com arribar al final, amb aquests 30 segons que ens queden. Oh, no, ens ha avançat el cotxe blau, ens ha avançat el cotxe lila. No pot ser, tio, pensava que havia quedat sense benzina, havia quedat allà parat. I ara havia agafat benzina. Molt bé, endavant. Oh, aquí s'ha matat, aquí sí que s'ha matat. 4 segons, 3 segons, no arribarem pas a meta. 1 segon i aquí s'ha quedat. Bon salt, home, bon salt. Vinga, anem al final. Vinga, posició 76. Heu arribat al final, com a mínim. Sí, ja sí que arribat al final. Següent. Enhorabona als campions. El nas de pastanaga. El de la bufanda negra. I el samurai. Va, següent, ens anem al pantà ple de fang. A qui no li agrada saltar mig al fang. Fangueig. Farem fangueig, però això de neu no, no, que tampoc. Què us sembla si agafem aquí el camió monstre? Amb el nostre camió monstre. Endavant amb el camió monstre. Bumba! I aquesta ja farem l'última d'avui. Vinga, va, agafem la peça aquesta. Molt bé, agafem les ales. Ara tenim un camió monstre amb ales. Monster, dona ales. A veure, ales. I ales. Hem agafat el turbo. Ara tenim ales i el turbo. Passem sobre el cocodril. Pobre cocodrilet, hem deixat. Aquí m'agafa l'imant. Molt bé.
aquesta millor. Teniu mostra males, turbo, el vídeo extra. I endavant, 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 i amb l'IMAX, que ho agafa tot. Molt bona. I... voltereta. Uau. Èpica. Voltereta. New monstre èpic. Super èpic. Això és, ja és. I com vola, com vola, com vola, com vola. Ui, coi, agafem aquesta. I molt bé, molt bé. Que no l'hem agafat. Tenim les molles també aquí. Va molt bé això, les ales per volar. Volaré, oh, volaré, oh. Vinga, va, que aquí ens hem quedat encallats. Voltereta i baixada. Molt bé, voltereta. No, doble no, si ens quedarem cop de caps i aquí ens quedarem morts. Va, que ens queda 600 metres i hem d'arribar a la meta. Ens queda 1 minut i mig per arribar a la meta. Endavant, Xamscat, endavant, endavant. I ara aquí comencem aquí a veure complicacions. Que no tinc sostre. Xafrem la caravana, xafadeta. I ara agafem aquí. Agafem aquí el turbo del cavaller. Molt bé, cada cop es complica més això, la situació cada cop més difícil. Terreny molt irregular, molts altibaixos i hem acabat caient en una pujada i això no va gaire bé. Perquè si caus en pujada molt malament, has de caure en baixada i això t'ajuda a accelerar. Això els cocodrils, has clafat un parell de cocodrilets, pobrets. No! Com t'ho deia, no tenia sostre, no passa res, aquí ens hem quedat. No hem arribat al final, però ja amb el temps que ens queda, 38 segons, no és que fem gaire cosa. Bé, provarem, a veure on podem arribar, no? I ho provarem amb un cotxe ràpid, amb la supermoto, què us sembla? Va, vinga, abans he fet amb cotxes, ara amb motos. Vinga, bona acelerada de moto. Multi s'ha matat. Ha fet moltes giroles pel cel, però s'ha acabat matant. 2, 1 i aquí s'ha quedat. No ha sortit ni de la meta. Aquí s'ha quedat. Amb tots vosaltres acabem al final. Hem quedat posició 50. Enhorabona als campions. Obreries de conill, el samurai un altre cop. I el nedador aquest, el banyista. Enhorabona i felicitats per la vostra victòria. I nosaltres ens veiem en el proper vídeo. Si us ha agradat, deixeu un bon like, subscriviu-vos al nostre canal de vídeos en català, de jocs, i si algun joc us agradi i vulgueu que faci un vídeo, m'ho digueu, el joc que sigui, m'ho digueu en els comentaris. Ens veiem a la propera. Adéu, Xamscat! Fins ara!